Bon dia, Dinàmics. Benvinguts a Dinàmic Gimnàs Vic. Avui és dimecres i farem aquesta sessió de fusió suau o de salut corporal. Avui treballarem de forma protagonista la flexibilitat, fent estiraments actius i passius. I ho farem, començarem asseguts en un matalasset. Per tant, material que necessites, un matalasset, un coixí per si et fa falta, per sota la cadera, o per les cervicals, i sempre, sempre, sempre una mica d'aigua per hidratar-nos. Ens hi posem, doncs, i començarem asseguts. Recorda, si necessites posar-te un coixí, pots seure sobre un coixí. Quan necessitem un coixí? Recorda, quan a l'estar asseguts amb les cames estirades, no podem mantenir l'esquena recta, sinó que l'esquena se'ns inclina cap endarrere. Aquí hi ha molta tensió als flexors de la cadera i ho volem evitar, perquè ara el que volem és que tots els músculs es puguin allargar i relaxar-se. Dit això, doncs, decideix tu si necessites aquest coixí i comencem, doncs, amb les cames creuades. També la posició de les cames, tu la decideixes. Si veus que amb les cames creuades estàs incòmode, ho pots fer amb les cames flexionades, estirades o separades, com a tu et sigui més còmode. I començarem des d'aquesta posició, amb espatlles ben relaxades, i ens ajudarem amb la mà dreta per tombar el crani i el coll cap a la dreta, en moviment i amb ajuda externa. Ens ajudem nosaltres mateixos amb la nostra mà. I canviem de costat. Manté el coll, tomba el coll i el crani, però manté la columna recta. Sí, només tomba el coll i el crani. Canvia de costat. I torna. Fes respiracions lentes i profundes i segueix. Torna, vinga, vés fent això, poc a poc, i recorda, l'objectiu d'avui, treballar aquesta flexibilitat estàtica i dinàmica, la capacitat d'allargar el múscul de forma estàtica, però també en moviment. Segueix, poc a poquet, allargant, recorda que volem allargar el coll i el cap en diagonal, cap al costat, però també cap amunt, per notar l'estirament en els músculs de la part alta de l'esquena i del coll, la part mitja i anterior de l'espatlla. Segueix aquí. I queda't, estira aquí a un costat, relaxa espatlles i queda't en aquesta posició d'estirament. Descansa i canvia de costat. Vinga, deixa que el teu múscul s'allargui, relaxa't, fes respiracions lentes i profundes i concentra't, centra la teva atenció, pensament i actitud en aquesta acció que estem fent d'allargar aquesta musculatura que envolta el coll. Deixa-la que s'estovi, que relaxi. Molt bé, perfecte. Des d'aquesta posició de nou, asseguts, el que fem és girar el cap cap a la dreta i amb la mà ens ajudem per col·locar-la a la barbeta. Gira, suau, ajuda't.
I torna, i canvia, gira suau, ajuda't. I torna, vés fent això, gira, ajuda't. I torna. Vinga, vés fent aquesta acció. Segueix. Suau, a poc, acompanya el moviment. Queda't en posició d'estirament, gira el cap a la dreta i ajuda't amb la mà. Perfecte. Allarga la teva esquena, alinea el crani, el coll i la resta de la columna. I queda't en aquesta posició d'estirament. No vulguis forçar molt, recorda, els estiraments volen constància i volen un petit esforç, però un esforç saludable. Un esforç on el múscul es pugui relaxar, cedeixi. Vés tornant i canvia de costat. Queda't en aquesta posició d'estirament de nou. Relaxa espatlles. I vés tornant. Desplega les teves cames, sacseja-les una miqueta. I seguim aquí. I seguim amb aquesta zona, coll i crani. El que farem ara és portar el coll i el crani en dues parts del cos cap al pit i ens ajudarem amb les mans per fer-ho, sí? Farem aquesta inclinació de coll i crani. Les mans van darrere el cap. I el que farem és amb els colzes ben oberts aquí al darrere, quan estem amb el crani, el coll i la columna alineats, i quan inclino el coll i el crani endavant, portant-lo la barbeta cap al pit, el que faig és tancar els colzes a poc, suau. Allarga el coll, no només el portem cap a la barbeta, perdó, cap al pit, sinó que el portem lluny també. I obre, inspira. I tanca, treu aire. Inspira. Tanca, treu aire. Obre, inspira. Tanca, treu aire. Inspira. I treu. Inspira. I treu. I un últim cop, inspira. I queda't amb el coll i el crani inclinats endavant, ajunta colzes, queda't en aquesta posició. I
anem tornant, relaxa espatlles i queda't. Des d'aquesta posició, des de les mans al pit, el que farem és estirar, projectar els braços tant endavant com puguis, mantenint les espatlles aquest cop avall i endarrere. Sí? Aquest cop les mantenim avall i endarrere. Allarga els braços i torna, inspira, obre colzes. Estira, allarga. Inspira. Recorda, el que anem fent és flexibilitzar la nostra musculatura, també evidentment activar els punts articulars, i ho fem de forma activa amb aquests moviments, on també allarguem el múscul, però ho fem de forma activa i també de forma passiva quan aguantem l'estirament. Busquem, doncs, millorar la nostra flexibilitat. La flexibilitat és la capacitat d'allargar el múscul. I també descarregar la musculatura del treball que fa en el nostre dia a dia, no només a nivell de pràctica esportiva, d'exercici, sinó la resta d'activitats que formen part del nostre dia a dia. I queda't amb aquesta posició d'estirament. Recorda, espatlles avall i endarrere i queda't aquí. Segueix aguantant aquesta posició. Recorda que a vegades ens lesionem més per falta de flexibilitat que no pas per falta de força. És important tenir totes les capacitats compensades, la força, la flexibilitat i totes les altres. Però sí que és cert que la falta de flexibilitat genera rigidesa al múscul. Després, quan fem una acció una acció mecànica que requereix certa amplitud de moviment i el múscul no està prou relaxat o no té prou flexibilitat per fer-la, és quan ens podem lesionar. Anem baixant i relaxa. Relaxa una mica les teves cames i seguim. De nou, creua cames. Si no estàs còmode aquí, recorda, et pots posar un coixí a sota la cadera o també estirar cames com tu estiguis còmode. Des d'aquesta mateixa posició que fèiem, el que fem és estirar braços endavant, enfilem espatlles i ara les deixem marxar. Sí? Amunt i endavant. I torna, només ens quedem aquí. Espatlles amunt i endavant. I torna. Espatlles amunt i endavant. I torna. Anem fent aquesta acció. Amunt i endavant. I torna. Amunt i endavant. I torna. I relaxa. Relaxa espatlles. Perfecte. Des d'aquesta posició, estira el braç esquerre cap al cel i des d'aquí flexiona, intenta tocar l'espatlla tan avall com puguis. Torna i canvia de braç. Estira el braç dret cap al cel, doble per darrere el coll. Al fer-ho pots inclinar una mica el coll i la barbeta cap al pit per permetre aquesta acció. Busca estirar a darrere el braç, el tríceps, i flexibilitzar aquesta articulació de l'espatlla. Vinga, centra't, eh? Recorda, és important que tinguem clar l'objectiu pel qual estem treballant i que centrem
l'atenció en aquest objectiu. Perfecte. I fem els dos alhora des d'aquí. Creua per darrere. Les dues mans es toquen aquí al darrere. Eh? Obre bé els colzes endarrere. Estira i baixa. Amunt. Toca les espatlles al darrere. Estira i avall. Relaxa cames, relaxa espatlles, perfecte, molt bé, com esteu? Bé, doncs fixeu-vos, des d'aquesta posició, creua, estira el braç aquí al davant i creua'l. Imagina't que el braç i el tronc, en aquest cas la part alta, les espatlles i el pit, són dues pàgines d'un llibre que es tanquen. No les arruguis, sí? Mantén la pàgina ben plana, però una pàgina es tanca sobre l'altra i ens ajudem amb l'altre braç. I el que fem és fer palanca cap al pit i relaxem una mica. Fem palanca cap al pit i relaxem una mica. Anem fent aquest moviment. Fes palanca al pit i relaxa. Palanca i relaxa. Anem fent això. Tres, seguim. 4, seguim, 5, 6, 7, 8, 9, i canvia de braç, estira l'altre davant i de nou aquesta pàgina que es tanca una sobre l'altra, ajuda't amb el braç 1, i torna, no giris el tronc, mantén el recte, recorda les dues pàgines ben planes i es pleguen una sobre l'altra. Notem l'estirament a la part posterior i lateral de l'espatlla. Recorda que el moviment ha de ser progressiu, no vagis mai a la posició d'esforç o la posició teva final de cop, vés-hi progressivament i quan trobis aquest punt on ja notes l'esforç, notes l'estirament, però que no sigui dolorós, allà et quedes i tornes. Molt bé, relaxa, canviem de braç i el farem ara de forma estàtica. Creues aquí, recorda les dues pàgines que es tanquen, però no les arruguis, mantén-les ben planes i queda't en aquesta posició d'estirament. Tornant i canvia de costat, estires el braç a davant, t'ajudes amb l'altre i queda't en aquesta posició d'estirament.
Molt bé, noiets, relaxeu espatlles, relaxeu cames. I ens quedem just aquí, aquí on tinc les mans ara. Col·loqueu les mans tant endarrere com pugueu, sí? Més o menys separades a la línia de les espatlles. Si no podem tancar-les tant, no passa res, manteniu-les més obertes. Des d'aquesta posició i mantenint el pubis cap a la cara, recorda, manté el pubis cap a la cara, no doblis més del compte la zona lumbar. Des d'aquí el que faig és projectar el pit cap al cel, inspiro, i relaxa, treu aire. Quan projectis el pit cap al cel i inspiris, has de notar l'estirament a la part anterior de l'espatlla ara. Volem estirar tota aquesta zona, part anterior de l'espatlla i pectoral. Sí, des d'aquesta posició, doncs, inspira i relaxa, treu aire. Inspira, porta cap al cel, treu aire. Inspira, treu aire. Inspira i treu. Inspira i treu. Ves fent aquesta acció, inspira i treu. Inspira, treu. Inspira, treu. Inspira, treu. Encara un cop més, inspira, treu. I un últim cop, inspira. I relaxa. Perfecte, molt bé. Des d'aquí mateix, relaxa espatlles, tornem a posar-nos en la mateixa posició i aguantarem l'estirament de forma estàtica. Porta les mans ben endarrere i obre el pit. Obre el pit i queda't en aquesta posició d'estirament. Recorda, no deixis caure el crani endarrere, que no hagin de fer força els músculs que envolten el coll. Mantén-lo aquí assegut sobre la columna cervical, obre el pit i nota l'estirament. Sobretot nota l'estirament a la part alta del bíceps, podem notar bíceps, podem notar espatlla, la part anterior, podem notar pectoral. I anem tornant, a poc, vés tornant, relaxa braços, relaxa espatlles i queda't. Molt bé, seguim amb els estiraments i ho farem ara anant a cames, sí? Des d'aquesta posició, recorda, desplaça el pes del cos sobre el pubis i apropa els talons també cap al teu pubis. I des d'aquí agafa't els peus així, si no pots, no passa res, busca una manera de poder-te agafar. I des d'aquesta posició, amb esquena llarga i crani alineat, porta els genolls cap al terra, treu aire, relaxa. I afluixa una mica i inspira. Treu aire, relaxa, porta genolls cap al terra. Afluixa una mica, inspira. Treu aire. Afluixa i inspira. Treu aire. Afluixa, inspira, treu aire, inspira, treu aire, inspira, treu aire, inspira, treu aire,
Inspira, segueix, treu aire. Inspira, treu aire. Inspira, segueix, treu aire. I encara un últim cop, treu. Inspira. Queda't en posició d'estirament. Porta els genolls cap al terra, allarga la teva esquena i queda't aquí. Gràcies. Queda't en aquesta posició, relaxa espatlles, porta els genolls cap al terra. I recorda, estem flexibilitzant aquesta zona. Aquesta zona és important que la flexibilitzem bé. Si ho noteu, segurament noteu que estira bé. Si no, potser a vegades ens limita l'acció en si, però si no, us podeu empènyer una mica els genolls inclinant el cos endavant. Heu de notar bé l'estirament aquesta zona. Aquesta zona, són els flexors de la cadera i la part adductora, són zones que es carreguen molt durant el dia perquè només per caminar ja les estem fent servir. És important, doncs, estirar-les bé. Gràcies. I anem tancant cames. Relaxa. Bé, creuem les cames aquí. I des d'aquí me'n vaig cap a un costat, manté la cadera asseguda al terra, sí? Fixa't aquí, insisteixo, jo ara me'n vaig cap a la dreta, insisteixo que la part esquerra toqui el terra, no te'n vagis aquí, toca amb la part esquerra al terra, fes força cap al terra, aquest braç intenta relaxar-lo, només un punt de recolzament, però no de força, i canvia, vas a l'altre costat, ara me'n vaig cap a l'esquerra i m'asseguro que la part dreta toqui el terra. I canvia. Ves tornant. I canvia. I queda't en posició d'estirament, sí? De nou ens anem amb el braç esquerre cap a la dreta. Asseu-te bé, asseu-te bé. Sobretot la part esquerra que toqui el terra, sí? Amb aquest braç només un punt de recolzament. I queda't aquí, alinea el crani. Si notes molèsties, mou-lo una mica i alinea. Allarga. Bé, recorda, asseu-te bé, porta el pubis a la cara de nou i el melic ensorrat. Ves tornant i canvia de costat. Perfecte, anem tornant, relaxa cames, relaxa espatlles. Et proposo que beguis una mica d'aigua, que la tinc aquí amagada. Ves-te preparant, que fem cames, permet-me un moment, vaig a buscar el mocador i en seguida.
No te'n vagis. Sóc aquí. Vinga, anem a cames. Seguim amb cames, vaja. Des d'aquesta posició, desplacem el pes del cos cap endavant, cap al pubis, i manté l'esquena llarga. Allarga les teves cames, ensenya'm els talons, ensenya'm la planta dels peus. I en canvi, la punta dels peus vol anar cap al teu nas. I des d'aquesta posició, amb les mans aquí al costat del cos, inclina el tronc, el coll i el crani per igual, treu pit, i desplaça el pes del cos endavant, fins a notar l'estirament a les cames. No les doblis, manté els genolls estirats amb la part darrere del genoll tan a prop de terra com puguem. Treu aire i recupera una mica, inspira, inclina, treu aire, recupera una mica, inspira, treu aire. Inspira, treu aire, inspira, treu, inspira, treu aire, inspira, treu. Inspira, segueix, treu aire, treu aire, torna i treu aire, i encara un cop més, treu aire. I torna. Queda't en posició d'estirament. Per tant, desplaça el pit i tot el tronc, coll, crani, alineats. Desplaça l'endavant fins al punt on puguis notar bé l'estirament a darrere les cames, darrere genoll, darrere cuixa i part baixa de l'esquena. Queda't en aquesta posició d'estirament. Relaxa espatlla, recorda, porta les avall i endarrere i queda't aquí. Busca aquella sensació de que el múscul es deixa anar. No estiguis amb les cames tenses a l'aguait, deixa-les anar. Deixa que descansin, deixa que caiguin pel seu propi pes. I queda't en aquesta posició. Tornant. Molt bé, perfecte. Fixa't, dobla ara la cama dreta, portant el peu a la part interior de la cuixa, de la cama esquerra, aquí en aquesta zona, i porta el taló tan a prop del teu pubis com puguis. Baixa el genoll cap al terra i manté l'esquena llarga. Des d'aquí, amb les mans al costat de la cama que tenim estirada, ves portant el tronc endavant, de nou, com fèiem ara. Desplaça el pit, inclina el crani i el coll, i recupera i inspira. De nou, desplaça't endavant. Recupera i inspira. Mira, quan et desplacis endavant, la cadera vol créixer cap endarrere, en sentit oposat, sí? Inspira. Inclina't endavant. Inspira. Inclina't. Inspira. Seguim, inclina't endavant. Inspira. Encara un cop més, inclina't endavant.
inspira. I un últim cop, inclina't endavant i queda't en aquesta posició d'estirament. Relaxa espatlles, asseu-te bé i queda't aquí. Tornant i canvia de cama. Queda't en aquesta posició i des d'aquí desplaça el pes del cos endavant, treu aire, relaxa, inspira. Desplaça el pes del cos endavant, treu aire, inspira, recupera. Anem fent això, treu aire, inspira, treu aire, inspira. Seguim. Treu aire. Inspira. Treu. Inspira. Segueix, vinga. Treu aire. Inspira. I encara un últim cop. Treu aire. I queda't en aquesta posició d'estirament. Perfecte, molt bé. De nou estirem les dues cames, abans però relaxa-les una miqueta. I estira de nou les dues cames. Col·loca el pes del cos sobre el pubis. Recorda, el pubis és la part anterior de la cadera i l'os de la cua és la part baixa de la columna que ens quedaria per darrere, eh? Doncs no, el pes del cos el desplacem sobre el pubis. Desplaça la cadera endarrere, el pes del cos sobre el pubis. I col·loca't amb els peus en punta. Assenyala amb les puntes cap endavant. Des d'aquesta posició inspira i desplaça el pes del cos endavant, treu aire. I ves fent això. Inspira, desplaça el pes del cos endavant, treu aire. Busquem ara notar, a part de que puguem notar la part de darrere les cames, la cuixa i el genoll, busquem notar la part anterior del peu, tota la zona tibial, aquesta part anterior del peu, l'empenya o empene, la part anterior del tibial i peroneos laterals també, eh? Anem fent això, doncs, treu aire, inspira, recupera, treu aire, inspira, treu aire, inspira, segueix, eh? Treu aire, i un cop més, i et quedes en posició d'estirament. Et quedes en posició d'estirament, queda't tu, fermet un moment, jo estic patint els efectes de la primavera, no sé si a vosaltres us passa, vaig a buscar el mocador ja, queda't en aquesta posició d'estirament, sí? Ara vinc de seguida. Millor portar el mocador a sobre. Molt bé, nois, doncs seguim. Estàvem en aquesta posició de cames estirades. Relaxa una miqueta abans de seguir amb aquest estirament de cames. Ho farem ara, però amb les cames separades. Sí? Desplaça el pes del cos sobre el pubis, de nou. Fixa't, eh? La cadera marxa cap al cel i el pubis cap a terra. Sí? La cadera. L'os de la cua marxa cap al cel, el pubis cap a terra. Relaxa espatlles, allarga el teu crani, el coll i la columna i des d'aquesta posició
desplaça el pes del cos endavant, sobretot el pit, inclina per igual el cap, el coll i el teu cos, el teu tronc. Treu aire i recupera una mica i inspira. Les mans, en aquest cas, són com un punt de recolzament també, eh? No facis força, però són just un punt de recolzament. Desplaça el pes del cos endavant, treu aire. Recupera, inspira. Treu aire. Recupera, inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire. Inspira. Segueix, amb això. Treu aire. Inspira. Treu. Inspira. Segueix. Treu aire. Inspira. Vinga, segueix. Treu aire. Inspira. Treu. Inspira. Treu aire. Vinga. Inspira i encara un cop més. Treu aire. I queda't en aquesta posició d'estirament. Relaxa espatlles, de nou alinea el crani, no miris endavant. Alinea el crani, el coll. El pes del cos descansa sobre les cames, ajudant-te amb les mans. Tornant a poc des d'aquesta mateixa posició de cames separades, relaxa-les una mica i des d'aquí el que fem és portar el braç esquerre a tocar el taló dret, sí? La part interna del taló dret aquí, desplaça endavant, com si volguessis anar a tocar el taló i torna. Manté la cadera fixa al terra, no t'enfilis cap al costat on vas, la cadera asseguda, eh? Només el braç és el que se'n va i el tronc. D'acord? Ara anem a l'esquerra. Amb el braç dret, treu aire i torna. A la dreta, treu aire i torna. Bé, el tronc es manté alineat, tot i que l'inclinem, mantenim el crani i el coll alineats. I torna, inspira, treu aire. Inspira. Treu aire. Inspira. Treu. Inspira. Segueix. Treu aire. Inspira. Treu. I queda't en posició d'estirament. Queda't aquí, relaxa espatlles. Tornant i canvia de costat.
tornant, relaxa cames. Molt bé. Perfecte, i ens estirem panxa en l'aire per acabar amb un parell d'estiraments d'esquena. Ens estirem panxa en l'aire i des d'aquesta posició encongeix una cama al pit, ajuda't amb les mans i estira l'altra. Treu aire. I canvia de costat. Treu aire. Canvia. Treu aire. Canvia. Treu aire. Canvi. I queda't amb aquest estirament estàtic. Manté la cama cap al pit, ajuda't amb les dues mans. Relaxa espatlles, alinea el crani, recorda aquesta bona posició i queda't un moment aquí. I canvia de cama. Queda't amb la cama al pit, relaxa espatlles de nou. I encongeix les dues cames al pit i queda't aquí amb aquesta posició d'estirament. De nou, relaxa espatlles, deixa que caiguin sobre el matalàs, alinea el crani i manté genolls tan a prop del pit com puguis. Estira una miqueta, allarga, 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 fes una mandra ben grossa i a poc a poc ens anem aixecant. Recorda, quan ens aixequem ho fem girant-nos de costat. Ens asseiem. I fins aquí aquesta sessió de fusió suau, de salut corporal. Espero que us hagi agradat. Recordeu que és important que combineu els diferents tipus d'entrenament. És per això que us convido també a que feu aquestes sessions que fem de cardio i d'entrenament global.